El no acord en matèria de finançament és incomplir l'Estatut, és incomplir els acords, però també és no entendre la crisi en la que estem, no assumir que han de ser els governs autonòmics, que és la Generalitat de Catalunya, qui ha de donar i qui té les millors propostes i respostes a la crisi, perquè les respostes a la crisi s'han de fer des de la proximitat. Per tant, li dic que sí, té a veure l'acord de finançament amb l'actualització de l'acord d'Entesa? Sí. Podem posposar l'actualització de l'acord d'Entesa si no hi ha acord en matèria de finançament? No. Haurem de graduar allò que podem tirar endavant, per descomptat. Però aquest és el plantejament que fem d'ici.